Adicia se plavengut dins aquella nouvelle edició del Jornalet e per joi anam parlat d'un artista d'Occitània, Sylvie Cules, que va jugar a París a l'Olympia la setmana que ve. Mas avancem a Toulouse e anam tornar a venir sus les anúncios en Occità din lo metro. Una enquista de satisfacció és estat avançada e el moviment TCOC e els partidaris d'aquella operació han decidit de se mobilitzar. Sensibilitzar los toulousains a la presència de l'Occità din lo metro és so que el col·lectiu TCOC és a fa aquest vespre ensoleiat. D'anúncios bilingües que han faig d'entrar la llengua nostra dins l'espai public d'entre setembre, mas que poden encara estar millorados. Anuncia per exemple l'arrivée de la station en Occità, la station venente au Capitoli et pas prochaine station Capitole. Capitoli a un nom qui pète aquí Soulet, qui est un peu violent parce que est un mot Soulet contre toute une phrase, donc il n'y a pas d'équilibre. Beleu qu'il n'y a pas besoin de répéter 12 cops avec les annonces entre deux stations. Tout se peut améliorer. Le col·lectiu vol mai de pedagogia cap als usatges, mas també un bilingüisme total, escrit i oral, una demanda beleu pas correnta en França, mas que és un pas brico de l'altre costat dels Pirineus. És la demanda del bilingüisme, que com que a Barcelona existeix pas, a Barcelona és tot en català, i doncs, el que és estonant per jo que soy català és que una demanda tal, que és per jo una demanda força laic, si una demanda que és considerada tan radical a rapport de la Catalunya, en comparació amb Catalunya, és un peu light. És que l'Occità din lo metro fa pas totalment l'unanimitat, una polèmica nascuda sobretot sus internet provoca el debat. Pel musicien Claudi Sicre cal discutir mai pregunament del circuit publicament dins los médias. Si les gens d'ici, le maire, les officiels, le TCO, et puis les gens qui sont contre, mais s'ils veulent réfléchir, eh bien, il faut qu'ils agissent pour qu'il y ait une grande émission, par exemple. Prochaine station, Carme. Carmes. L'ancien président de TCO a promès que seria una mesura definitiva, mas la red del transport a mis en place una enquesta de satisfacció encara un poc fosca quant a ses repercussions. TCO nos volguet pas parlar, explicant que esperava la fi de l'enquista per comunicar sus l'avenido de l'operació en assegurant-se que treballarà mà dins la mà amb TCOC.